En el quilòmetre zero d'aquesta setmana coneixerem l'última aposta del fabricant italià Ducati, l'Scramble, una moto pensada una mica per tot, per lluir i per disfrutar de l'asfalt i del fora carretera. Visitarem Noruega, un dels països més compromesos amb les energies netes i un dels pioners en l'utilització de cotxes elèctrics. I a més posarem especial atenció en els trikes, un ginx a cavall entre moto i cotxe. Aquest és el menú d'avui del quilòmetre zero. Engeguem, ens acompanyen? Benvinguts. Presentem la nova Ducati Scrambler, l'última aposta de Ducati per un públic jove i amb espírit aventurer. La Ducati Scrambler es presenta en quatre models. La Icon, que seria la versió més bàsica, la Full Throttle, amb un espírit més flat track, la Classic, amb uns components més clàssics, i per últim, la Urban Enduro, que és la versió més salvatge. La Ducati Scrambler, amb un motor de 803 centímetres cúbics i 76 cavalls de potència, heredat de la Monster 796, ens ofereix un kit de frenada Brembo amb una combinació amb ABS que la fa molt fiable en casos d'emergència. La Ducati Scrambler original va ser distribuïda primerament pel mercat americà i va seguir desenvolupant els nous models fins al 68, quan va donar el salt al mercat internacional amb els models 250 i 300 i finalment el 69 amb la 400. Una característica de la nova Scrambler són els nous Pirelli MT60RS, dissenyats especialment per a aquest model, amb un compromís molt bo amb carretera, amb un canto final llis i una part central amb una sèrie de tacos per poder fer un ús mixte. De les quatre versions, la Full Throttle destacaria per un manillar molt més pla, escape Termignoni Slip-on homologat, un color negre i groc més agressiu i un disseny molt més inspirat amb les motos de dirt track. De la versió clàssic destaquem un disseny sedentero. Llantes de radis, parafangs d'alumini i un seient en pell amb un disseny molt més clàssic. De la Urban Enduro destacaríem llantes de radis, reixa al farro, parafangs aixecats i un estil molt més off-road, la versió més salvatge. La Scrambler és una moto totalment personalitzable. Tenim una gran gamma d'accessoris que comprèn des de manillars baixos, tenim escapes, tenim envellidors, cúpules i també tenim una àmplia gamma d'aparell. Gorres, samarretes, camises, jerseis, bosses, inclús equipació sencera, tipus cascos, bosses de cascos i calçat. Tot això ens ajuda a entrar a la filosofia de vida de la Ducati Scrambler. La Scrambler és una moto concebuda pel dia a dia per anar a treballar i el cap de setmana per disfrutar-la. Si voleu provar-la, passeu pel nostre concessionari Ducati Corber.
Doncs fins aquí aquesta edició de Quilòmetre Zero. Hem conegut l'Scrambler, la nova aposta de Ducati. Hem visitat Noruega, un país obsessionat per les energies netes, i a més hem fet un cop d'ull al que és el concepte trike. I tornarem d'avui en vuit. Fins aleshores, adeu-siau.